La tercera divisió es troba en un moment molt important, sobretot per als equips ebrencs de la categoria, l'Escó i la Rapitenca. Resten 7 partits que determinaran els conjunts que juguen als play-off o els que baixen de categoria. L'Escó va jugar a casa amb el Manlleu i després de 3 jornades sense conèixer la victòria va tornar a guanyar, aquest cop per 2-0. Els visitants van tenir diverses ocasions per marcar al camp de l'Escó, però Sergi Fuertes va solucionar els ensurts amb unes actuacions excel·lents. Els gols dels locals van arribar amb un llançament de falta de Virgili i un altre de Genís. L'altre equip ebrenc de tercera divisió, la Rapitenca, va empatar a 0 amb el Masnou en un partit molt intens des del primer minut i fins al final. Antoni Teixidor va tenir moltes baixes que es van notar al camp, ja que les jugades no es definien amb claritat. Aquestes mancances les van aprofitar els barcelonins. El Manlleu va tenir clares ocasions de gol que el porter local va salvar amb parades determinants. Després de l'expulsió de Raúl Teixidor per agressió, el conjunt va ser capaç d'aguantar el resultat i sumar un punt vital per allunyar-se del descens. Bueno, juvenils, gent joveneta que té poca experiència i això lògicament es nota. Però bueno, 0-0, del punt al don per boníssim, sense cap dubte, sí. L'equip que està sortint últimament ja fa moltes jornades, no és el que a mi m'agradaria, però bueno, és el que tenim. Llavors, amb això s'ha de lluitar, s'ha de córrer i s'ha d'intentar salvar la categoria. Avui, torno a repetir, hem tingut sort perquè aquestes 4 o 5 o 6 oportunitats claríssimes del Masnou les ha salvat el nostre porter. Sí. Nosaltres tots els punts que puguem treure diumenge tras diumenge són bons. Si en traiem un, doncs bé, si en traiem 3, doncs millor. Passa que, torno a repetir, aviam si recuperem gent, perquè si no ens costarà, la veritat. El diumenge anem al camp del Cornellà, un partit molt complicat també, i aviam què recuperem, aviam què fem. El conjunt rapitenc necessita guanyar punts amb urgència en les pròximes jornades.